aquí a la companya, es diu Lídia Pujol, que potser molts no coneixeu, és una explícita cantant de la Segarra i de tot el món. Hem parlat forçosament de Catalunya, ens l'estimem molt, també es diu la Lídia, i jo sé que és una noia generosa, que si no hi tenia inconvenient, seria capaç d'oferir-nos una cançó aquí davant. Si esteu d'acord, si no, la gent. Yeah.